Estem treballant amb el que nosaltres anomenem el Pla d'Acceleració de la Moda a Catalunya i de fet és un pla que l'objectiu del qual és enfortir aquest sector, tot aquest ecosistema que us estava comentant, tenint en compte que la moda avui és un 7,5% del PIB i per tant és un espai, és un sector amb certa importància a la nostra economia i aquest pla d'acceleració té bàsicament tres eixos. Un eix centrat en la internacionalització, avui indispensable. Un eix centrat, evidentment, en la comercialització. Hem d'estirar que el disseny, a més, arribi allà on ha d'arribar. I un tercer, que potser aquest serà el punt d'inflexió que ens donarà aquest aire i aquesta mirada de futur, que és un eix vinculat al hashtag i a la sostenibilitat.